I ara estem aquí. I aquí? A tot Catalunya, Peyu. I és que quan ens entra per una orella, no ens surt per l'altra. A veure, t'escoltem de veritat. Aviam què passarà avui. Sobretot fent música en català, que hi ha crec que 10 milions de persones que parlen l'idioma. Hòstia, que ets optimista. Hòstia, noia. Aquí com tots els morts, no? Que el coneixen. La Mercè parla en telèfon. Ostres, aquesta la Venus, ja ho veureu, Canta, És de Sabadell, aquesta. Canta. Em vols olorar? M'he posat perfum avui. Ai. Ja era hora. Ja tocava una mica de perfumer, oi? Vull dir que ja... Calla, que arriba, jefa. Déu vos guard! I visca el batlle! La Renaixença. Sovint s'atribueix el perfum, l'invent del perfum als egipcis, però s'ha de dir que d'una manera molt més prehistòrica, ja a l'edat de pedra, els homes cremaven fustes aromàtiques i resines que desprenien un fum d'una olor agradable i que el feien servir per complaure les divinitats. Clar, a les esglésies també fa aquella olor de fusta i d'humitat i de ciri. Sí. A mi m'agrada molt aquella olor. Sí. És bona aquella olor. Sí. Tu, a aquell li agrada olorar-ho tot, Ah, sí? L'altre dia ja vas dir que t'agradaven ensumar els polvos talco. Ah, sí que ho vas dir? És veritat. Tot el dia... Jo he de dir que l'olor de ciri encès de les espelmes d'església i fusta vella també m'agrada. Sí o no? Això m'agrada també. A mi també, però m'agrada més el talc. El Cristina, per exemple, m'agrada. Pues a mi ni una ni altra, què voleu que us digui. És més, si sentiu les dues olors juntes, sospiteu. Si aneu a una església i olores del Cristina... Malament. Ai. Repassar una mica els cookies del portàtil del capellà i ja està. I olorar l'olor aquella de misto, no? Per exemple, a mi és una olor que m'agrada molt. Serveix per cremar coses, també. Mira. Bueno, no desviem el tema. Parlàvem del perfum. De fet, la paraula perfum ve del llatí perfumare, per això us deia allò dels fums aromàtics, perquè a través del fum, perfumare. Més enllà de cremar fustes i resines, els pioners en els olis aromàtics sí que van ser els egipcis fa 4.000 anys. Collons d'egipcis. Sí, noi, tu, hòstia, feien olors amb olis, amb encens, flors, mirra... Ara s'entén dels regals de les tres reis, saps? Quins regals? Collons, al nen Jesús sempre li regalaven encens i mirra. Dic, hòstia, un nen petit, regala-li un escalèstric. Clar. Sí. O un ex in Castillo. Fotrà molta més gràcia que la mirra aquesta, que dir, hòstia, el nen allà... Però no n'hi havia aquella època d'escalèstric. No n'hi havia. Doncs alguna cosa per jugar, una pilota. Devien dir, ha nascut allà al mig de l'estable, deu cradar una pudor de Déu, doncs portem encens i mirra. Home, una pudor de Déu? De Déu, sí. Està ben trobat. De fet, així va néixer Nenuco. El nen de Nenuco va néixer així, perquè és Déu, és el nen Jesús el que surt... El logo del Nenuco és el nen Jesús? Sí. Allò és un nen qualsevol, Àlex, no és el nen Jesús. Ah, no? Diria, vaja. Can Roset, no crec que sé. fos, no. Per cert, a més, Nenuco no és perfum, és una colònia, que no és el mateix, No és el mateix. S'ha de distingir. Una cosa és colònia, l'altre és perfum i l'altre és ambientador. Sí que és veritat que hi ha gent que no sap exactament què fa servir i on s'ho posa, perquè he vist algun avi amb l'ambientador del lavabo ruixant-se l'aixella, això també ho he vist. Què dius, Josep Maria? Cuidado. Una vegada vaig veure un home, no me'n recordo el poble ara, no m'ho feu dir, però estiu, samarreta Imperi, i portava penjat del coll, com si fos un collaret amb un cordill, l'arbret aquell del Don Pino dels cotxes, el que es posa al mirall. Ai. Us prometo que és veritat. Sí, m'ho crec, això ho hagués pogut fer meu pare tranquil·lament. Bueno, aneu en compte amb els perfums, El perfum és perquè un cop net i dutxat li donguis un toc. No ha de servir per tapar la merda, com feien a l'edat mitjana. O a França. A França, que es va convertir en la meca del perfum, bàsicament era per tapar una pudor, la de la pell i del cuir. A la Provença hi havia una gran indústria de guants de pell, però la pell tenia un inconvenient, que és que feia pudor, la pell. Llavors van començar a crear perfums per tapar la pudor de la pell dels guants que fabricaven. I així neixen, per exemple, les grans plantacions d'espígol de la Provença, allà on ens anem a fer fotos ara als camps aquells liles. Jo hi he estat allà. Ah, sí? Sí, allà hi ha un cas famós del virament OVNI, al poble de Valensole. Tot va petar al mateix lloc. Espectacular. Doncs abans dels OVNIs, tot allò era per fer perfum per ocultar la pudor dels guants de pell que fabricaven a la Provença. Collons de francesos, qui els va parir. Guarros. Carles Xuriguera, Fel Feixedes, Laia Gluck, Arnau Tordera, Àlex Vila, Mercè Martínez, benvinguts a La Renaixença.
Arnau Tordera, boig conegut o savi per conèixer? Boja coneguda. Una cantant sabadellenca amb un nom artístic que ens porta fins a l'espai. Escrivia poesia i per la pandèmia va començar a posar música als seus poemes. Ara no només fa poemes, sinó que també fa cançons i treballs amb els que ens confirma que mai ha sigut vista trista. Avui s'asseu a l'escó de la Renaixença, Venus! Què has menjat avui per esmorzar? Kèfir com cereals, una mica... No sé si estaven bé, però... Què vols dir? Et trobes bé? Sí, em trobo molt bé. Però vull dir que, saps quan estan ja com una mica tous? Remullits. Remullits. Però m'agraden molt, com d'avena al final. Ja, però florits no, eh? No havia arribat I amb mel. Amb mel. Amb mel de flors. Clar, si poses coses també ja no es nota. Si està florit. Però a mi m'agrada que sigui cruixent i no I no ho era. No ho era. Se n'han d'anar a comprar més sovint, poder, anar-ho renovant. Vaja. Escolta, una pregunta que és originalíssima i segur que no t'han preguntat mai. D'on te surt això de Venus com a nom artístic? Tu et dius Valèria? Sí. Sí? Esperaria que em fessis una altra Però podem dir el cognom, que això m'agrada molt de la gent? Sí, Núñez Saurí. Núñez Saurí. Valèria Núñez Saurí. Tu ets de Sabadell, eh? Sí, soc de Sabadell. Vius a Sabadell encara? No. No. On te vius ara, es pot saber? Ara a Barcelona. Barcelona. Estàs més tranquil allà. Sí, és que a Sabadell últimament no es pot estar. No, allà a la Gran Via. Valèria, per què tries Venus? Sí. Bueno, realment, o sigui, hi ha la... A veure, hi ha dues opcions, però explicaré la més. La de veritat, la de veritat. La de veritat, Sí, sisplau. exacte. Doncs el meu correu electrònic del Messenger... No pot ser, no pot ser. Clar. Era Del Messenger? Del Messenger. Però quants anys tens? 25. Però tinc germanes grans, llavors és el Ja. típic que ho feies tot abans. I així era. I vaig fer el correu electrònic posant va de Valèria, nu de Núñez i sa de Saurí. Veus? Sort que us he dit els noms. Mira, veus? Ha servit. I vaig posar vanusa4@live.com, que no passa res, s'ha desactivat el correu i us el puc dir perquè no passa res. Però era vanusa4@live.com i que no sabia ni que live podia ser un domini, però era el típic de Messenger. I llavors els meus amics i amigues em deien com Vanusa perquè fa gràcia, o sigui, té joc, Vanusa, és com una mica un Pokémon, saps? Molt bé. De fet, hi ha un Pokémon que es diu Venusaur. Sí. S'està complicant la pregunta d'una manera... Jo fa rato que no estic entenent res. Sí, Tu entendràs, no? A la meva edat hi ha tot això. I res, i llavors de Venus a Venus, llavors vaig saber que el planeta Venus era l'únic del sistema solar que orbita del revés dins d'ell mateix. Què dius ara? Sí. Va en contradirecció? Sí. Va al revés. Va al revés, però orbita, o sigui, sobre si mateix, però segueix la... L'òrbita Sí, home, si no xocaríem els altres. Sí, no clar. tindria- Que passa Venus? Deixeu-lo passar. Total. Merder increïble. I llavors jo estava com a la meva època com més rebel una mica i vaig dir, sí, m'identifico totalment amb el planeta Venus. Que gira al revés. I llavors vaig dir, Venus anava separat, per això hi ha com un apòstrof entremig que molta gent m'ho pregunta perquè no va molt bé a nivell recerca. Clar. Es costa una mica trobar-lo, però bàsicament era perquè volia posar Venus de ben despullats. Jo què sé, és que estava mega... Masses coses, pensaves masses coses. Em vaig liar moltíssim. Era Gairebé seria allò, gràcies per l'entrevista, fins aquí hem arribat, Perquè... Total, és que per això he dit, vols dir, preguntar-me aquesta. És que... Escolta, si avui descobriu la Venus, sona així. Què t'ha passat? T'he sentit? No has dormit? Ja t'ho vaig dir, quedat tan bé, tindries mala nit. He estat pensant que si el món explotés, si tot s'acabés avui... Recordes on vas composar aquesta cançó que està sonant, que es diu Vinya del Mar? No, aquesta es diu Barcelona és desert. Doncs mira. I tu plorant. Una entrevista, per favor. Aquesta es diu Barcelona és desert i tu plorant. Doncs jo li he posat Vinya del Mar. Doncs sí. Aquest és el dels meus primers singles, però bueno, no passa res. Barcelona és desert i tu plorant, justament la vaig escriure, que ara ja fa un any, que va ser l'apagada general. Sí. I la vaig escriure pensant en el moment de quan hi ha un problema d'escala personal envers un conflicte en aquell moment global que et pensaves inclús que era mundial, perquè les ràdios... Explico el que em va passar aquell dia, que era com que anava passant pels carrers i jo no tenia bateria al mòbil, no sabia que no hi havia electricitat enlloc. Pensava que era jo simplement, que no podia contactar ningú. I anava pensant i dic, ui, el carrer està tot apagat, tothom al carrer, ui, el barri, ui, es veu que tot Espanya, hòstia, tota Europa. La mentida s'anava fent més gran, no? I llavors en aquell moment vaig dir, uah, si jo...
en aquell moment, si tu estàs tenint una ruptura, pots estar fatal, pots estar passant el pitjor dia de la teva vida, però realment hi ha un conflicte molt més gros, no? I com l'escala de conflictes ens està afectant avui en dia amb tots els conflictes bèl·lics i com de difícil és portar com l'equilibri de conflicte intern versus conflicte extern. I, bueno, una mica aquesta la... No està mal, eh? No. Està bé. Sí. A mi ho vam viure bastant diferent. La pagada em va enganxar, que estàvem fent una carn a la brasa allà a les Cabres. No està mal, eh? Que funcionem amb generador i plaques solars. Hauria sortit una altra cançó, Peyu? I a les 7 de la tarda vaig tornar a casa i llavors me'n vaig assabentar llavors del que havia passat. Ja estava arreglat tot quan vaig arribar allà, diguéssim. Bé. Una altra cançó, correcte. Les costelles de xai. Heu sentit el discurs i lo bé que parla la Valèria. I això ve de que tu ets poeta abans que músic, no? Tu t'agradava escriure poesia. Sí, però... Sí, no he estudiat, poesia. Bueno, com s'estudia poesia? No es pot estudiar poesia. La poesia es fa. No hi ha com cap carrera, no? Només faltaria. Ja seria poc orgànic, no? Home, ja hi ha prou carreres, jo crec. Doncs sí. Bueno, realment el meu procés compositiu, ara potser ja intento canviar una mica perquè estic produint molta música, però abans era sempre escriure i després musicava les lletres. Llavors s'acabava creant una mica més com una banda sonora, no?, per la lletra. I crec que això connectava amb que el missatge per mi sempre ha sigut una cosa molt important, perquè sempre preval primer, no? I quan t'animes a posar música als teus poemes? Això és durant la pandèmia? Sí, abans de la pandèmia jo estava estudiant una carrera i justament era cinema i... Estudiaves cinema? Sí, i em va agafar la pandèmia al mig de la carrera i per tant no vaig poder com fer gaire cosa a casa de la carrera. Per mi és que ens encomanessin tasques, vull dir, ja havia gravat a me mare prou al pis, no tenia res més a fer, és que no sé... Me mare de la dreta, me mare per l'esquerra, el plano general... Tots els perfils pillats, sí. Ja no sabia. Llavors, així com, bueno, jo sempre m'havia perseguit molt l'instint de la música, de fet, havia fet bateria i havia tocat diversos instruments quan era petita, i no sé, en aquell moment va ser com, bueno, pues, per fer alguna cosa, em poso a friquejar més amb el tema producció musical i, doncs, mira... I ho feies a casa, a nivell intern, o feies aquella bestiesa de sortir al balcó i oferir-ho als veïns? Ui, no. Jo sempre he sigut molt reservada. O sigui, sobretot els primers anys em costava molt també mostrar com el que feia. Però bueno, va anar molt orgànic. Jo vaig penjar-ho, també suposo que el fet que fos la pandèmia i que no hi havia com ningú... no et podies trobar ningú pel carrer que et digués el malament que ho estaves fent o el bé que ho estaves fent, però jo ho penjo. Vas evitar els haters, diguéssim. Total, i llavors vaig perdre la por totalment a publicar i realment va ser com molt orgànic perquè la rebuda... Jo no hagués pensat que podria dedicar-me a la música, jo simplement ho vaig penjar i mira, la força de l'algoritme o del projecte, potser, no sé, espero que sí. Entenc que el primer públic teu era la teva mare, llavors. Sí. No? Devia estar de tu fins... Sí. No, però no vull sentir cap més. Però ja, publica-ho ja, no vull sentir-ho més aquí a casa. I sobre quins temes t'agrada parlar? Tant en els teus poemes com en les cançons posteriors? No sé, és que últimament aquest nou àlbum potser és el meu projecte més lluminós perquè abans m'enrebaçava molt, com bé heu pogut veure. Sí. I ara estic una mica de voler trobar una mica les coses menys denses i en les que enfocar-nos per una mica remuntar la vida, perquè dic, o sigui, sento que a través de la metàfora es poden parlar de coses molt interessants, però alhora també està molt bé no oblidar-se de les coses com més literals que ens envolten i la merda que és obrir el mòbil cada dia i trobar-te 50.000 noticiaris i titulars que no saps si t'estan enganyant, dels tòxics que tens a les paelles, de la guerra de no sé qui, de no sé quantos, bueno, sí. Tot. És com un bombardeig, bueno, que és una massacre, bàsicament. És molt bèstia. Llavors... Per tancar-lo, no, eh? Es podria, no? No dic com a vull dir, com a acte radical. Sí. Aquests em bombardegen? Doncs tancar. Tanco. Sí. Però és que, clar, també hi ha una cosa que et fan sentir culpa. O sigui, et juguen amb la de que si tu et desinformes i no estàs al corrent d'això, sembla que també no vulguis fer res per combatre-ho. Però tu ja hi penses. Et fan sentir malament. No, però tu ja hi penses, ja n'ets conscient d'això, per tant ja tens les eines per engegar-los a fer punyetes. Però és que alhora també em sap greu que jo que sé, si hi ha una cosa que es pot fer o que tenim a l'abast, potser no me n'enteraré. Som de generacions diferents. Tot i que em vejo moltes coses, en aquest cas, de no dependre de les xarxes socials com a
no sé, com a rutina, pràcticament. Està bé. Però hi ets a les xarxes socials. Sí. Sí. Sí, com tothom. Però tens raó amb dels tòxics de les paelles, tu. És que, no, és que jo ja no ho sé. És que tot és cancerigen, t'avala molt. Però ara, últimament, no em para sortir, no sé si què us surt, però jo, amb els filtres de les dutxes, em surt una publicitat, sí, una altra també, de que he de canviar el filtre de la dutxa perquè m'està entrant aigua metàl·lica i no sé què. Aigua metàl·lica. Home, Si veiessis el que es dutxava el meu avi, és que és mort amb 20 anys, pobre home. I va aguantar fins als 80 i pico. Per això, però penso, mare meva, o sigui, quin algoritme, que pesats. Els que hem tingut restaurant tota la vida, veus clients que es carden un cubat al dematí, al migdia i al vespre, que caminen torts i viuen fins a 80 anys, i llavors jo vaig sentint aquests dels albocats i la no sé què, i penso, bueno, sí, poder sí, però jo n'he vist algun que amb el muscuscai ha anat tirant també. Muscuscai, no? Com a apologia. No vull dir que us hagueu de tirar tots a l'alcohol, però vull dir que les dietes... Hi ha una cosa. Les dietes i els filtres de la dutxa i els cancerígens de les paelles relativitzeu una mica tot, que si no es pot viure, nois, no es pot viure. Que si no, costa agafar aires. Escolta, tens una cançó que es diu Qui s'enamori, perd. Qui s'enamori, perd, eh? Hi ha massa tendència a parlar de l'amor romàntic, o en què es tracta, això? Bueno, és una mica aquesta cosa també generacional, suposo, en què quan t'exposes a l'amor o com li vulguis dir, a sentir coses, sembla que perdis perquè t'estàs mostrant molt vulnerable i... Però això és divertit, I, també. clar, no, és el que jo una mica reivindico, però que sí que hi ha aquesta cosa de que sembla que no... de que no controlis la situació, no? I que sembla que controlar la situació sigui guanyar, no? I clar, quan t'exposes, després és més fàcil que et puguin fer mal, també, no? Això sí. Llavors és menys aquesta cosa. Això sí. Bueno, això, els que venim de que ens han anat fent mal sempre, diguéssim, no? Tenim una pell ja. On treballes normalment? On t'hem d'imaginar composant i fent la teva música? Bueno, és normalment a la meva habitació. A l'habitació? M'he mudat molt i, per tant, puc dir que en moltes habitacions i és esgotador, però sí. T'has mudat molt? Sí. On has estat? Però és que ha cansat tant fer mudances. Estàs esgotada, estàs esgotada. Sí, és un cansament heavy. De fet, ara ja porto mig any en un lloc i ja desitjo que... No, és que jo no és que em vulgui canviar. Llavors què ha sigut? Pruixades de preu de lloguers? Coses, sí, per exemple, també portava un any a Barcelona i vaig decidir que... Bueno, primer tot vaig anar a viure al Born, i el Born no em va agradar gens, com a barri a l'estiu, i estan fent obres a la Via Laietana, terrible. Llavors vaig anar a viure a Barri de Gràcia perquè era on treballava, i després a la plaça del Diamant els camions de les escombraries em despertaven cada nit. Perquè sortir de Barcelona ho has provat? I llavors, exacte, aquí és on anava a anar, Llavors vaig dir, vaig a viure a Vilafranca del Penedès, com un projecte comunitari superxulo, però era com, no era ben bé Vilafranca, era com a les Cabanyes, que és un poble. Home, i tant, les Cabanyes del Penedès, els carrers van amb números. Sí, jo vivia jo vivia al carrer 9. Veus? Número 9, Al carrer 9, número 9, sí. Vivia. I el forn d'allà superbo, Molt bo, sí. Doncs vivia allà a les Cabanyes i vivíem en un projecte comunitari, de cop eren 6 persones visquent en un projecte artístic, tot era molt intens i molt bé, però... Massa intens, potser. Sembla molt esgotada, però és que realment va ser... Sí. Has vingut cansada, Se't veu cansada, Valèria. Vitamines, Heu de tocar temes molt importants, l'habitatge. No, llavors vaig anar això, un any i mig allà, i vaig tornar a viure a Barcelona. A un altre lloc que tampoc et va agradar, que feia soroll? No, a un lloc que estava molt bé, hi havia un jardí molt gran, que ara en aquell moment ho valorava, perquè clar, venia de viure molt envoltada de la naturalesa, però després allà em van fer fora perquè no era legal estar, o sigui, que jo no tenia contracte. Vaja. I llavors vaig anar a viure, ara visc amb els meus amics i vivim en un pis que de moment espero, perquè m'he comprat un armari. Ara ja sí, a la que compres l'armari. Hi ha inversió feta ja. O sigui, l'altre, mira... Aquí ja ve, No, aquí ja hi ha un bé. Un cop ja tens mobles, de veritat que no. Sí. Que jo, per això jo ja m'he posat sèria. Hem d'entendre que fins ara no havies tingut mai mobles, encara. Tu saps l'il·lusió que fa, el primer moble. El primer armari. El primer armari. Vull dir que abans era llit, òbviament, sí, l'hem hagut d'adquirir, però sempre anava amb una burra. Una burra, els penjadors... Però és que ja estava fart, ja em veia, o sigui, anava a dormir i em veia totes les jaquetes, ho veia tot, era com, ja sé, no vull veure la meva roba, vull un armari. Però alhora estava patint que em fessin fora, llavors, ara que ja... Fes una cançó que es digui Vull un armari, perquè realment... Però és que ara ja el tinc. Que es digui tinc un armari. Ja tinc l'armari. Ets una heroïna. És que... És molt complex, tenir un armari. I... És
Que no, si l'hagués... Visca en un setè, tu ara treu-lo. No, clar. El més que el cardis d'alta baix del balcó, eh? No, ara res, ara ja te'l quedes de per vida, aquest armari. No, és que penso que en aquest pis Home, em tanco dins l'armari, si volen ser fort. Valèria, escolta, et dediques exclusivament a la música a dia d'avui? Ara no, perquè acabo de treure un àlbum i això implica molts gastos i, per tant, estic treballant també d'altres coses. I sí, sol ser una mica un procés... Vas variant. Poc lineal, podríem dir, perquè sobretot fem música en català, que hi ha crec que 10 milions de persones que parlen l'idioma. Hòstia, que ets optimista. Hòstia, noia. Aquí comptes els morts, no? Que el coneixen. No, però és veritat. Em va sortir... Ja sé que som molts menys habitants a Catalunya, però... Bueno, no sé, és igual. Em va sortir aquesta dada. Sí. Deu ser mega mentida. Del Departament de Lingüística de Catalunya poder sí, però... Comptant els morts. Jo voltant pel carrer 10 milions no els he vist, eh? Parlar en català, no els dic. Vale, no, doncs anem a dir... Anem a dir 5. Jo diria 2 o 3, màxim. Que domina... He dit que el saben, no vol dir que el parlin. Ah, que el coneguin. Bueno... És igual, que és molt complicat viure de la música i també el sector musical en general i com es monetitza és bastant precari. I llavors, sí, ara estic treballant també... O sigui, vaig estudiar cinema i em vaig especialitzar en direcció i producció i ara estic produint també per esdeveniments i coses i treballo en una sala de concerts molt xula de Barcelona, alternativa. Que es diu? Casa Montjuïc. Casa Montjuïc. I on et podrem venir a veure amb aquest nou disc, aquest nou àlbum? Doncs ara estem just acabant la gira de primavera, perquè s'està acabant la primavera, encara no ho sembli, tot i que acaba de començar una mica, no?, mentalment, però bueno. No ho sé. M'encanta la Venus. És ara el Festival Maig, que és el 29 de maig. De maig, sí. I després el Primavera Sound... És d'aquí 2 dies, això, ja. Sí, exacte. I el Primavera Sound el 6 de juny. I que et segueixin a xarxes, si no, la gent ja està. Exacte. A xarxes és ei.venus, perquè és complex, també. No poseu l'apòstrof ni res. Jo fotria una pàgina, o una web, o un Instagram... Ah, sí, també tinc web. La de l'armari. La de l'armari, i ja està. Té molt més màrqueting que tot l'altre. No, però també tinc web ara, que això m'ha vingut amb el kit digital i va bé dir-ho, perquè només tindré un any de web, llavors ho dic ara. Venus.cat. Tinc el domini de venus.cat. Molt bé. 3.000 euros et van tocar? Què te van donar? 2.000. Quan? Dos. Sí, et donen exacte 2.000, perquè és... Ara em perdràs 1.500 de l'auditoria que hauràs de pagar per demostrar que ho has gastat tot amb la web i ja veuràs. Exacte. Com t'hagis gastat un duro amb l'armari, sortirà rodó. vinguent darrere i les d'aquestes, estàs acabada. No, bueno, això que tinc web. Web, doncs ens connectarem tots a Venus. Espera, una cosa. Què més? Què portes? Ai, que ens portes un regal? Ai. No sé si te'l regalaré, però he portat un vinil. Oita que maco. És bonic. És ben xulo. És el meu primer vinil. Molt bé. Veus? A veure, pots veure la contraportada darrere? Mira que maco. Molt bé. Que maca. Aquí estàs has quedat com empotrada, no? Sí. No sé si és la paraula, però sí, està com... Aquí pujava l'armari dalt. Sí, és la foto just del moment que pujava l'armari al 7è pis. Vaig caure... No, és molt bonica. Gràcies. És bonica. Tinc un equip visual superxulo i us convido molt a escoltar-ho perquè realment això, a l'haver estudiat cinema, també fa que aboqui tot aquest món i aquest liu que porto en tot el 360, és a dir, com tant a la música com a la imatge. Molt bé. I crec que és guai poder dominar la manera en què expresses un missatge. Jo crec que som molts els que t'hem descobert avui i que et seguirem. I tant que sí. Et seguirem a partir d'ara. Sí, sí. No pots anar a dormir sense millorar el teu llemosí. Valèria, una paraula i 3 definicions. Si l'encertes, t'emportes una llangonissa ral d'Avinyó, gentilesa de Berga! La paraula d'avui és núbil. Núbil, amb B alta. A, núbil, condensació d'aigua que es fa al cel de forma molt fina, però que sol acabar descarregant pluja. He estès la roba aquest matí i hi ha aquell collons de núbil just a sobre casa. Ja es veu que em quedarà tota la roba mullada altra vegada. B, núbil, mot col·loquial que s'utilitza en algunes zones de Girona per fer referència al noi que es casa jove. Obriu el cava que em pensava que no el casaríem mai, aquest encantat. Visca el núbil! O C, núbil, que està en edat de casar-se. S'aplica especialment a les dones. Aquell, en Risto Mejide, es deu pensar que és un cony d'emperador romà, que llavors l'edat núbil de les dones
dones era als 12 anys. A, B o C? Però és molt fort que la 3 s'apliqui a les dones, si és núbil, no? Sí, és fort. És fort. De nupcial. Jo crec que la 1 no, perquè seria amb B baixa. Bona, bé, vas bé. Per tant, ha de ser una de les dues. Hi ha una llangonissa, no hi ha un armari en joc, tampoc. Ai, no recordo la 2 o la 3. Ai, la 2 no la recordo. La 2 era visca el núbil. El núbil... La 3. La 3, la C. Correcte! Però soc vegetariana, però... Havia de passar, tard o d'hora havia de passar. Però els hi regalaré. Agraeixes els companys de pis. Els meus companys de pis. Però no ho has celebrat com si fossis vegetariana. Sí, ho has celebrat molt eufòricament per ser vegetariana. Però perquè... Ningú ho ha celebrat amb aquest intent. No? És que em fa més il·lusió haver encertat la pregunta. Que el premi en si. No, però també que els hi regalaré. O sigui, als del meu pis els agradarà molt. També et regalarem una tassa d'aquestes que t'hi pots fotre kèfir i el que vulguis. No cap problema. Mercè, avui parlàvem del perfum. De perfums n'hi ha de tots preus i normalment el que pagues no és ben bé el líquid que hi ha dins. No. No, el que pagues és màrqueting, imatge i tot d'anuncis estranys que fan per Nadal amb senyors molt guapos que es llencen d'un iot i noies xiu-xiuejant paraules en francès que no s'entenen. A mi no m'han proposat mai. No? No? Que és estrany. Mira, tu, Valèria, que has estudiat cinema, un dia podríem seure al costat d'un dels que ha dissenyat aquests anuncis de cotxes i d'allò i explica-me'l una mica, perquè de veritat jo n'hi ha que no entenc exactament el missatge, no... Són molt conceptuals. Els de perfums exactes solen ser més d'experiències com... abstractes, de pell, de cos. Bueno, sí. El perfum més car del món, sabeu on el fabriquen? A on? A Dubai. Es diu Shumuk. Shumuk. I l'ampolleta pot arribar a costar més d'1 milió d'euros. Hòstia! Quins nervis a l'hora de fer cagar el tió. Tu t'imagines? Quan l'ampolla allà sota la manta. Els nens, no piqueu, hòstia! Però no li has de fotre, aquest perfum. No fa il·lusió a la meva dona. És una ampolleta que està decorada amb or, diamants i perles. I al final, de fet, el perfum que hi ha dins és el menys important. Sí, com el d'en Bustamante. Collons, el d'en Bustamante val un millor? No, però vull dir que al final el d'en Bustamante, el perfum és el de menys, el que hi ha dins. Atenció, perquè a Catalunya tenim una de les empreses de perfums més importants del món. Es diu Puig, creada a Barcelona el 1914 i opera en més de 150 països i darrere de molts perfums de marques d'aquestes que sonen franceses com Carolina Herrera, Paco Rabanne, Jean-Paul Gaultier i aquestes coses, doncs hi ha l'empresa aquesta catalana, que és Puig. Els de Can Puig, collons. De tota la vida. Qui són els de Can Puig? Que som catalans. I tant. Ara fotré un que es dirà Carlos Herrera. Carlos Herrera. Té màrqueting, eh? Herrera. Per favor. Venus i Arnau Tordera amb Laia Gluck interpreten Vila Piscina. El món serà teu alguna tarda i si no és aquesta serà una altra. El món serà amor però no pels fatxes i cuides les promeses en veu alta. On hem vist que avui no, ja no podrà ser. I cada cop que he passat per les Corts baixo el cap per no veure't al serrell. I ara busco aparcament per dir la piscina. No coneixia el barri però aquí hi ha algú que m'anima. I ara busco aparcament per dir la piscina. No coneixia el barri però aquí hi ha algú que m'anima. Potser no és un barri tranquil, però hi haurà vent
món serà teu alguna tarda. I si no és aquesta serà una altra. El món serà amor però no pels fatxes. Si cuides les promeses en veu alta. El món serà teu alguna tarda. I si no és aquesta serà una altra. El món serà amor però no pels fatxes. Si cuides les promeses en veu alta. Un, dos, tres i... Genial! Vols que el teu gos sigui el protagonista d'una de les nostres històries? Entra al corral.cat i omple el formulari. Potser passejarem el teu millor amic per la setmana tràgica. Avui us porto el gos del Pere, que es diu Llop. En Pere i el Llop. Mira, ara jur... Ara té gràcia, sí, m'ha agradat molt. És una barreja de Rottweiler i pastor alemany. És una bestiota. Es diu llop, però no és un llop. No és un llop, no és un llop. A veure, què tenim? I ve de les peces Albinyana, del Baix Penedès, veiem-lo. Que maco! És molt ben plantat, us explico. Té un posat com molt seriós, no? Com molt de guardià. Però la cara fa riure, jo trobo que la cara fa riure. La cara sí. Perquè de cara és bona persona, com algun gos que hem tingut que és bona persona. Doncs té una postura seriosa, però, a veure, fa 60 centímetres d'alçada i 40 quilos de pes. Vull dir que és un totxo de gos. I sempre espera com la reacció del desconegut, no? Què vol dir? Per atacar? No, per vigilar. Val. I depèn com siguis, ell té una tendència a respondre amb una intensitat moderada. Ai, quina por. Ai, quina por. Una manera molt elegant de dir que si no vigiles et carden una queixalada. Exacte. Moderada. Molt bé. Fa 36 anys es va produir un dels robatoris d'art més importants de la història moderna. Els lladres van actuar en plena llum del dia, però sense utilitzar violència ni trencar ni un sol vidre. Hosti, quina llàstima. Per què? Violència, vidres, no hi ha res. Eren lladres de... Ets molt violent. Altres recursos. Eren lladres d'Òmnium. Eren de l'ANC. Feien tot pacíficament. No hi ha res a veure amb les quotes ni res d'això, No. No ho sé. Jo soc soci, Bueno, per això. La meva filla també ho és, Molt bé. La meva xicota també, tots paguem a casa. Molt bé. Quants teniu el carnet d'Òmnium aquí? Jo del Barça. Del Barça? Oita, un senyor. Jo el d'Òmnium, sí. També. El del Barça encara no. Què és això d'Òmnium? Òmnium? No em distraieu. Això que vas a mirar a Montserrat. Avui passegem... Sisplau. No vas als avistaments d'Òmniums, tu? Sí. Cada dia 11. És això? Aviat sí que serà un espectre si no vigilem. Bueno, avui passegem el gos per Boston. Som a 18 de març de 1990. Situem-nos, Som davant del Museu Isabella Stewart Gardner. Resulta que la tal Isabella Stewart aquesta era una col·leccionista d'art que va decidir fundar un museu. Una pija. Bueno, Això ho fan molt. Sí. Us heu d'imaginar un palau d'estil venecià al bell mig de Boston. Una pija. Boston. Sí. Clínica Boston. El coneixeu? Una pija. Sí, bueno, pijos, perquè és de sexualitat masculina. Sí? És per l'ejaculació precoç. I això no és de pijos? Disfunció erèctil. Però No, això és de tothom, però pagar-se només s'ho poden pagar els pijos. Deia que som al mig de Boston, un jardí interior ple de plantes exòtiques. És un lloc molt especial que, llastimosament, avui serà l'escenari d'un robatori. L'únic consol és que avui passegem en Llop, el nostre gos guardià. Potser podem fer alguna cosa per evitar el robatori amb aquest gos. Potser sí, clar. Com si enganxem els lladres, no? Home. Som a primera hora del matí. Els treballadors del museu s'estan preparant per obrir les portes. És llavors quan dos agents de policia venen corrent cap a la porta principal. Sí! Agents de la policia. Sí. Policia de Boston.
Obriu, sisplau. Però fa favor d'obrir. Sisplau. És una emergència. Una emergència. Obri. Sí. Obriu. Ràpid. Després d'insistir durant uns minuts, una de les treballadores del museu ens obre la porta. Però, o sigui, què passa? Quina pressa? Quina pressa us ha passat? No em pensava trobar-la aquí. Us han atracat? Senyora. Que sou policies atracat? No, vaig rebre la informació de que estaven robant aquí al museu. Ai, però què em diu? Sí. Ja estan Ai, però què em diu i ara què fem? Estan robant ara, Estan robant ara mateix. Ara Sembla que mateix? hem fet tard, doncs tu, el robatori ja s'està produint. Davant d'aquesta afirmació, la treballadora queda de pedra. No hi ha temps per activar els protocols establerts. Val més fer cas als 2 agents de policia. Val més que això, cas. Però i ara què fem? O sigui, què fem ara? Senyora, Déu meu, jo tranquil·litzi, estic hiperventilant? Tranquil·la. Com me l'has dit? Tranquil·la. Li cardarem un cop de puny. Li fotreu una hòstia, Cardarem un cop de puny i no s'aixecarà, Tranquil·la, senyora, Se tranquil·la. m'acalmi, senyora. M'he marejat. Se m'acalmi. Mentre arriben els reforços hem de protegir les obres més valuoses. Ara. El policia té raó, el museu Esclar. és enorme i amb només 2 agents de policia tardaran molta estona a escorcollar-ho tot. Val més protegir directament les obres de més valor i sacrificar la resta. Clar, hem de sacrificar la resta. A veure, sap el que puc fer? Què? Jo aviso els meus companys que facin un registre Negatiu. per tota la sala. Negatiu. Per què Pareu negatiu? aquesta dona, sisplau. Pareu aquesta dona. Podrien anar armats. Saps? Ens hem de defensar, hem d'estar preparats. Segons Ostres! la informació rebuda, els lladres són una banda molt perillosa. Molt perillosa. Sense perdre Saps temps, l'equip A? Sí, doncs el bé. Molt més perillós. Ai, quina por. Ens dirigim fins a la sala on hi ha les obres més exclusives de tot el museu. Pintures de Rembrandt, Vermeer, Manet i diversos objectes de gran valor. Manet que no és Monet, eh? No, No, és en Manet. No, és l'altre. És el Monet, cosino i hermano. llavors n'hi havia un de Tarruella que es deia Benet. i l'altre que és en Manet i Jornet. Sí. En Manet, a la ratlla verda, de qui és? Què? D'en Monet. A la ratlla... Què he dit? Perdó. No, tu dius... Són blanques, les ratlles? D'en Matís. Tu has dit Kandinsky. No, Kandinsky no. La ratlla verda de qui era? En Munch. Busqueu-m'ho. Jo vaig fer història de l'art. La ratlla de verda. Matís, és Matís. Matís. A veure, És un senyor Matís. narrador. Matís, què? M'estic perdent. Perdó, Sí. m'estic O sigui, explicant, perdó. Quins quadros hem de protegir? Ah, sí. Ara som en aquesta sala i ara què hem de fotre? Què hem de fotre? Jo miro cap amunt que no vingui el Tom Cruise. Senyora, se m'esperi. El Tom Cruise? Els policies, escoltem els policies. Per què ens ha tocat aquesta dona Ai. vigilant? Mira que hi ha gent vigilant. Senyora, esperem que vinguin els lladres, vale? I de moment nosaltres l'únic que farem serà plantar-los cara. Però aquest és el protocol, Aquest- esperar que arribin els lladres? Els 2 policies han pres posicions defensives i han desenfundat les pistoles. Sí. En Llop, el nostre Magnum. gos, recordeu el nostre gos, eh? Sí. Collons, Barreja de Rottweiler i pastor alemany. Tant. Doncs també s'ha posat en guàrdia. Si els lladres van armats, podrien viure un intercanvi de trets. Els 2 policies i el Llop defensaran aquella sala amb dents i La ungles. sort que en tenim del gos aquest, sort, perquè jo estic ben cagada de por, Això és molt perillós. Sí, és molt perillós. És molt perillós i jo sóc molt jove i no vull morir tan jove, que em queden 3 anys per la jubilació i ara seria un mal rato, saps que ara me moro? No morirà. És que no sé què fer, jo Si no la estic molt matem nerviosa. nosaltres, si no la matem nosaltres, no morirà. Tranquil·la. Mira, he pensat un altre pla. Què? Com que poden venir armats, Ai, quina Sí. por. el que hem de fer és agafar tots els quadres i els carreguem a dintre el cotxe de la policia. Bona. Mira, Bona. mira. Els agafem, així és com vinguin... Hòstia, som com l'Stark i Hatch. Sí. Tu ets l'Stark. I tu un Hatch. Canvi de plans. Tot plegat era massa arriscat. Els 2 agents pensen que esperar que els lladres apareguin és molt perillós. Val més emportar-se els quadres a un lloc més segur. Ara. Vinga. Sí. Ara. Sí. A veure, Carreguem-los, portem-los. carreguem-los. Els he d'ajudar? Els carregarem. Els ajudo o... Sí? Sí, tu agafa per una banda. Molt bona idea. La molt bona idea, treballadora molt bé. i els agents de policia comencen a despenjar quadres i a Ara. Sí, portar-los cap al agafi'm aquest, cotxe. aguanta mal, que jo agafaré l'altre. Ai. No, tranquils. Calma. No passa res, jo ara vaig allà, apreto el botonet, això és l'alarma, que quan despeses aquest quadre, veu, ara el torno a penjar, no se sent, sí que se sent. Bueno, Sí s'ha que se espatllat sent. l'alarma. S'ha espatllat, jo vaig allà, la paro Sí, i sí. cap problema, els podem està treure parada. tots tranquil·lament. Ja està parada, i ja però està. és Sí, curiós ja la que paro. emprenya més vostè que l'alarma. No, és que... veritat, sí, Preferiria sentir l'alarma 2 minuts seguits que seguir-la sentint a vostè. Jo és que, Estem per jo marxar faig el nosaltres, que puc, senyora? jo- Estem per marxar nosaltres, senyora. Un cop al carrer, els quadres són carregats a dins el vehicle policial. Ah, coi. Què? Quin vehicle més estrany que porten, no? Vull dir que no és com una furgoneta d'aquestes de lloguer, això. És un vehicle de policia de paisà. Sí. Camuflatge. És de paisà, és de Ah, molt ben és de pensat. camuflatge. Perquè Molt ben pensat. Així no ens veuen. Em sembla que en francès policia es diu Demetrio.
Demetrio. Sí, alquiler de cotxe sin conductor. És aquest. Som a Boston, de fet, sí. Sí, anava a dir. Va, carreguem els quadres, va. Ai, Déu senyor. Estan carregant els quadres a un vehicle policial una mica sospitós, eh? És una mica curiós que els dos agents vagin uniformats de dalt a baix, però que el vehicle que utilitzen sigui una furgoneta de lloguer, no trobeu? És molt raro, sí, ja ho he dit. Dic, que coi, quina furgoneta més rara. Després d'assegurar la majoria d'obres de la sala, només els queda fer un últim viatge. Agafem un gerro xinès de bronze i diversos objectes que van ser de Napoleó Bonaparte. Sí. El problema és que un dels quadres més importants del museu no el poden agafar perquè és massa gran. És el Rapte d'Europa, de Tiziano. És guapo. Ja, és molt guapo, però no hi cap a la furgó. Què hi ha pintat? És un toro amb Europa, que el toro se l'endú. L'altre dia anàvem amb el meu pare per Barcelona i conduïa jo i no sé quina escultura mirava i diu, frena a veure aquesta escultura que no l'he vist, i s'ho mira i el comentari del meu pare va ser, cago en Déu, un toro, és que sempre hi han de cardar un toro. Bueno, doncs hem d'agafar aquest quadre, perquè és el més valiós, el més important. Massa gros no ens hi cap a la furgoneta de lloguer. No ens hi cap. Pleguem-el. No. Pleguem-el, diu. No. Escolti, senyor gent, jo el que estava pensant ara, ja fa estona que estem aquí tragilant quadros amunt i avall i els reforços quan arriben, perquè és que jo estic ben cagada de por. És veritat, els reforços. Perquè els lladres ronden per aquí. Sí, estan tardant una mica massa aquests reforços. Aquells dos policies sí que han arribat fa estona, però la resta de companys s'ho estan agafant amb molta calma. És el moment del dònut. Fot una cosa, deixa estar aquest quadre, agafem objectes de Napoleó. Això que veuràs que ens fotrà molt de servei. L'escena és bastant curiosa. Ara els dos policies s'encallen en una discussió sobre els objectes de Napoleó Bonaparte. En especial els interessa una àguila de bronze que formava part d'una bandera de Napoleó. És que aquest tio està obsessionat amb les coses de Napoleó. Noi. Agafa-la. A mi l'àguila de Napoleó era petit, me cago en dena, que em fotia una gràcia. Sí? L'àguila de Napoleó, els meus pares... No, però què he dit? Què? L'àguila de Napoleó. Què ha dit, senyor narrador? Què ha dit? Ha dit Que li fotria gràcia a l'àguila de Napoleó. Sí. És estrany, aquest comentari. A veure, digue'm agosarada, però és un comentari estrany, no? No, però no ho ha entès bé. No ho ha entès bé, senyora. No ho he entès. Jo ho he entès, No. Has dit que et feia gràcia. Jo ho he sentit. Com ho ha dit? No, però això és... Escolti, m'ha semblat Estem tots molt nerviosos. Molt nerviosos, jo de veritat estic molt nerviosa. Vostè també calmi-se, senyora. Sisplau. Sort que són aquí, per ajudar-nos. Aquesta dona del públic, quina culpa hi té, pobra. És de l'Estartit. Un de l'Estartit sempre té culpa. Tant la treballadora del museu com en Llop comencen a sospitar que alguna cosa no quadra. Ja fa estona que la treballadora veu que hi ha aspectes d'aquells dos policies que no encaixen. Per davant d'una situació tan excepcional com aquella, decideix continuar fent cas, ella. Al final, 13 quadres i diversos objectes són carregats a la furgoneta. Els dos individus desapareixen i ja no els tornarem a veure mai més. Els treballadors esperen i esperen, però els suposats reforços no arriben. Bueno, no arriben. No arriben. Crec que l'hem espifiat, nanes. Home. Crec que ens hem equivocat i ves que aquells no fossin policies de debò. Està bé que faci servir el plural. Home, vostè també hi era, oi, senyor narrador? Tot ha passat molt de pressa i aquells dos individus disfressats de policies eren molt convincents. Ni en Llop, el nostre gos guardià, els ha sabut detectar a temps. Hores més tard, des del mateix museu, el director fa una roda de premsa. Avui és una tarda desastrosa per la ciutat de Boston i per la cultura mundial. Estimem que el valor total de les obres robades és de... Poca cosa. 500 milions de dòlars. La policia està investigant, però podria ser que la màfia corsa estigués al darrere de l'operació. Sí, van venir armats fins les dents i van amenaçar, em van lligar amb brida. Què diu? Va ser un mal tràngol el que vaig passar, va ser molt mal. 500 milions de dòlars, aquesta és la xifra. D'altra banda, es diu que el robatori podria tenir vinculació amb la màfia corsa, sobretot per la insistència d'un dels lladres a robar objectes de Napoleó. Recordeu, Napoleó va néixer a Còrsega, és una pista ja amb justeta, però podria ser. Al llarg dels anys, l'FBI ha detingut diversos implicats en el robatori, però no han descobert mai l'autor intel·lectual dels fets. Tot això continua sent un misteri.
que sapigueu que cap de les obres s'ha recuperat. Si visiteu, a dia d'avui, el museu, ja no hi ha res. Encara hi ha els espais buits, amb l'esperança de recuperar les obres i tornar-los a omplir algun dia. Avui dia, el museu encara ofereix una recompensa de 10 milions de dòlars per qualsevol nova pista sobre el robatori. Només per la pista? Per la pista, Jo estic a punt de trucar-hi, Tens el número? Jo he vist un gerro allà en un restaurant xino de Quebec que me sembla que és del Museu de Boston. De Napoleó. I tant. Tenim un gos, a l'expectativa de si sobreviu aquesta passejada o no, el nostre gos, el llop, d'en Pere i el llop. Sobreviurà o no sobreviurà, Mercè? Jo he vingut aquí a l'Estartit, no? A l'Estartit, Quin susto que li he fotut. Com et dius? Sílvia. La Sílvia. La Sílvia de l'Estartit. Pensa, no és per posar-te pressió, però tenim un missatge del Pere del Llop. Estimat o estimada participant, rumia't bé la resposta i no es liquidis el gos. Per cert, estem fent obres a casa i ja tinc un lloc per a dos, si es donés el cas. Salut! S'ha ficat la música del Padrino de fons per fer la nota d'àudio. M'encanta. Bé, aquest any hem fet molts passejos per la ciutat de Boston. Resulta que Boston és la capital d'un estat dels Estats Units. És molt difícil, això. Això és molt difícil, la geografia americana és molt complicada. Quin estat? De quin estat és capital Boston? A. Nova Jersey. B. Massachusetts. O C. Califòrnia. A mi em serveixen tots tres, Geografia fatal, És que... És una cosa que corca les dents. El què que corca les dents? Ara, pla. Què dius, Mercè? Jo ho he entès. Ah, sí, ara ho he agafat. Jo diria la B. La B, Massachusetts. Massachusetts, correcte, llop és viu! En Llop, el gos guardià d'Albinyana, torna a casa sense entendre com pot ser que els lladres li hagin passat pel costat i ell no els hagi detectat. L'actuació d'aquells dos individus era tan convincent que ningú ha dubtat ni per uns segons que es tractava d'una trampa. Ni tan sols un gos guardià experimentat ho ha vist venir. La seguretat dels dos falsos agents ha sigut la clau. Mira. Veus? Mira. La primera vegada que ens surt una cosa bé. Sí. Fins aquí la Renaixença. Ens trobareu, com sempre, al segle XIX. Que el Senyor sigui amb vosaltres.